El terror, un pou de plaer fosc que amaguem com si fos quelcom prohibit i vergonyós. Ens fa estremir i tremolar, ens tensa els músculs, ens posa la pell de gallina i ens supura en forma de gèlids calfreds recorrent al nostre coll. Per què ens agrada llegir-lo? Per què gaudim veient-lo? Potser que en algun racó del nostre subconscient anhelem l'adrenalina del perill constant dels nostres ancestres? Quin additiu té el gènere per passar-ho malament davant d'una pantalla o resseguint el text i voler repetir l'experiència? L'apartem de les nostres vides, el temem i alhora, com si es tractés d'un fosc imant, continuem sentint-nos atrets per ell. La ciència ens diu que el terror augmenta la producció de les hormones de l'estrès, com l'adrenalina, i que mobilitza els recursos energètics del cos. És a dir, la por ens desperta i ens sobredota d'energia i vitalitat. Això es combina amb l'augment de la freqüència cardíaca i una injecció impressionant de l'atenció i la concentració. Tot plegat, aquesta alerta dels 5 sentits fa que la immersió en la pel·lícula de terror sigui molt més profunda i l'experiència molt més intensa i, per tant, irresistiblement més atractiva. Ja des de l'albada dels temps, abans inclòs de la primera civilització humana o de l'escriptura, s'utilitzava el terror per construir conductes i idees, per protegir els perills reals i alliçonar. Els més petits, víctimes dels estereotips culturals, ens diran que els agrada el terror perquè els fa sentir adults. Els adolescents ens diran que és l'única manera que, en el moment d'ensurts, poden abraçar-se a la noia o noi que intenten cortejar. I els grans? Els grans potser ens confessen que es tracta d'una fugida en caiguda lliure de l'avorrida rutina. El terror és tan present a totes les cultures que arreu hi ha diades sobre el tema, i llegendes, literatures, festivals, disfresses, parcs temàtics i tot un gènere cinematogràfic del qual avui tot just gratarem la superfície. Xerrem, barbullem, garlem, claquem, conversem, enraonem, paraulegem, parlem, en definitiva, de terror. Ei, hola a tothom! Benvinguts a aquest nou programa. Avui parlarem del gènere del terror. I per això, per fer-ho, m'he agafat a les millors possibles tertulianes. Començarem pel costat per la Marta, expertíssima de Tim Burton, bartoniana, com diu ella, fan del terror també heavy i gore, o com diu ella, allò que em poso a casa quan em vull relaxar una mica i agafar una mica de son abans de sopar. Llavors, benvinguda al programa. Merci, moltes gràcies. La Sílvia, experta i gestora cultural, fan i voluntària del Festival de Sitges, amb un costat fosc, i t'expliqués alguna història personal de fantasma, segurament us glaçaria el cor i l'ànima. Hola, benvinguda, Sílvia. Hola, moltes gràcies per convidar-me. I la Min, la opinadora dels opinadors, aquella persona que s'ha vist absolutament tot i que quan no veu els Bridgerton veu exorcismes en directe. Hola, Min, la nostra tertuliana més fidel en els programes. Hola, gràcies per convidar-me i espero que no us heu cansat de mi encara. Bueno, deixeu aquí els comentaris. Benvingudes a les 3. Començaré amb una pregunta que, diguem-ne, serà l'entrada i va per encapçalar-ho tot, que és per què us agrada tant el gènere. Si us sembla, comencem amb l'ordre de la presentació i així anem fent. Per què, Marta, el gènere del terror diries que és el teu gènere? Sobretot a mi em mola molt el terror, tema psicològic. Tema psicològic mental, de la trama de les paranoies que fan. I després ja si hi ha gore, doncs més, però sobretot és psicològica, l'atmosfera que et fa, la tensió, a l'estar veient la pel·li i estar tens, taquicàrdia, que no pots parar, no? No sé, i aquesta... No sé, és com una tensió guai. Totalment d'acord, sí, perfecte. I també passa el mateix, Sílvia, o què és el que t'agrada a tu del gènere? Sí, la veritat és que el moment aquest d'haver estat una estona allò amb una gran tensió i sortir al final i dir
el bé que et fa sentir, no? D'estar molt sacsejada durant molta estona i després poder relaxar-te. Doncs la veritat és que és una de les coses que més m'agraden del terror. I d'altra banda, perquè penso que és un gènere que et permet com explicar pors reals, comunes, que tenim, i a través de la fantasia, perquè parlem de terror però generalment és molt fantàstic tot el que porta el gènere, o no, es poden explicar coses reals, coses que nosaltres com a persones sentim en el nostre dia a dia, pors de coses més petites que el gènere et permet doncs, explorar i anar més enllà. Molt cert. I tu, Min? A mi suposo que el que més m'agrada és que una pel·lícula, una sèrie em faci sentir alguna cosa, i amb el que més fàcilment noto això és amb el terror. Vull dir, difícilment sortiràs d'una sala de cine tan panxa després de veure una pel·lícula de terror. I hagis passat més por o menys tensió, et fan sentir alguna cosa fàcilment. Llavors és com emocions bàsiques, en realitat, no? O sigui, és la por, suposo que és la que més tenim en comú, i és fàcil de trobar aquesta sensació, aquest pessigolleig a la panxa. És un altre tipus de papallona, molt diferent de la que tenim les pel·lis romàntiques. Papallona xunga. Sí, són polilles més aviat aquestes. És veritat, sí. I després, dintre del gènere, hi ha un munt de subgèneres. De fet, aquí a la imatge hi ha un pentagrama amb els gèneres, els subgèneres del terror. Quin diríeu que és el vostre? Hi ha els fantasmes, els assassins, però també hi ha les criatures fantàstiques, els monstres, les tortures. Quin seria el rotllo que més us frapa o que més us fa vibrar? A mi els fantasmes és el que més m'agrada. És aquesta tensió que cop i volta et sortirà alguna cosa, és aquesta sensació com de... Juguen aquesta fina línia, almenys per mi, de podria ser real o no? O sigui, és aquestes coses que teniu així com desconegudes. Els assassins són clarament reals, però ara la majoria vivim en ciutats bastant normals que no estan plenes d'assassins en sèries amb màscares del Party Fiesta. Però el rotllo aquest de fantasmes està en aquesta finíssima línia d'haver viscut coses rares a diferents llocs que he viscut com per dir podria ser veritat. O sigui, és una por que m'agafa més, no? És el que realment em fa por quan vaig a l'habitació o al lavabo al mig de la nit i em fa córrer pel passadís. No és la por que estigui el Jason esperant-me a l'altre costat. Ojo, per això les màscares del Party Fiesta, que fan veritable terror. Vull dir, tenim pel·lis com La Purga, per exemple, que a mi m'apareixen aquesta gent a la porta de casa i tremolo. Tu ets més assassins, llavors? Els assassins em fa molta por, tot per això, no? Perquè a mi la realitat, tot allò que s'acosti més a la realitat em fa tremolar. Jo havia patit amb CSI. Vull dir, imagina't, quina por aquesta gent que està tarada i que va matant a gent por ahí. Però crec que amb el que més m'agrada i més m'agrada veure, sempre que hi hagi una pel·lícula on hi hagi zombis pel mig, allà hi soc. Jo és el que més m'agrada, zombis. Molt bé, el teu és el gran fan de The Walking Dead, vull dir, aquí estic. Molt bé. Jo paranormal, o sigui, la part aquesta, el que deia la Min, no? Els entes, que no saps si és veritat, si no és veritat, si pot ser, no pot ser, fantasmes que dius, hòstia, jo què sé, El Exorcista. No saps fins a quin punt en aquell moment era veritat o no. Jo què sé. A mi em passa el mateix, Em passa com vosaltres dues. A mi, els assassins, tinc la impressió que al ser algú físic i ser algú real, penso, la casa està ben tancada, o m'enfrontaré amb ell, aquell punt testosterònic. En canvi, un fantasma, penses, merda, pot estar aquí al costat i jo no saber-ho, no? Pot estar tocant allò, aquell formigueig en el clatell que sents a vegades i està aquí. O aquest fer pipí molt ràpid i anar corrent un altre cop al llit perquè en el trajecte igual pot estar allà. O que estàs sola i se't cau alguna cosa i se t'apaga el llum o el que dius, merda. Merda, què ha passat, no? El pipí aquest ràpid, el que se us apareix al cap és un fantasma, perquè jo veig un tio allò esperant, el típic de psicosis, que t'estàs dutxant i vas mirant així per la cortineta de la dutxa que no paregui ningú. Jo no veig un fantasma, jo veig el tio allà disfressat, saps? Veus? Pues jo en canvi veig un fantasma. A mi la por és de que quan jo aparti la dutxa, en el mirall vegi algú així, saps? No que vegi un assassí. Penso, un assassí, doncs a hòsties i passi el que vulgui. Però en canvi un fantasma, no sé.
De fet, no té cap coherència. O veus sombra i després no veus sombra. Sí. Coses que a vegades no saps, és el meu cervell que m'està fallant. Realment hi havia alguna allà, el que he vist, no? I busques explicacions absurdes per justificar-ho, sabent que no és veritat, saps? No, és que això és un terratrèmol que haurà passat i haurà caigut un paper a terra. Marxo d'aquí corrents. El típic terratrèmol a Catalunya, tants que Exacte. Molt bé. I de l'altre bloc de gènere, quin preferiríeu vosaltres? Abans ho heu dit una mica, però entre el gore, el clímax tens i el terror d'ensurs, quin és el que més us va amb vosaltres? Jo l'ensurt. L'ensurt. Marta? El susto... Però... Clar, és que el gore és molt guapo perquè és molt expressiu, llavors veus moltes coses, o sigui, anatòmicament és uau. És molt colorit. I és la brutalitat, però llavors és això, no? El rotllo psicològic, de, hòstia, fins a quin punt la penya pot arribar a fer això, no? I uau. Però sí que els sustos és el que més et tensa i t'impacta, conyo. Quan estàs al sofà veient la pel·li i no t'ho esperes i tu... Bueno, i a mi m'ha passat amb algunes pel·lis que... I et quedes, joder... I ja no tornes de tranquil, ja. Ja et quedes, ui... És veritat. Sostets. Jo crec que per mi és el gore, A mi la sang i el fetge m'agraden i viure-ho dintre d'un festival, jo que hi he estat diverses vegades i cada vegada que hi ha sang i la gent comença a aplaudir i viure-ho en comunitat, això és meravellós, és fantàstic. Sí, em quedo amb el gore 100%. Molt bé. Està bé, tenim varietat. Som-hi, molt bé! I en el Ramon Renei us recomano quines serien les pel·lícules que començarem al revés, ho farem avui. Començarem per les que recomano, després les que remugo i acabarem amb les que dieu són super mega xungues. Vale? Quina seria la pel·lícula, ara sí que ho farem per ordre, Marta, Sílvia i Nin, quines serien les pel·lícules que recomaneu, els hits, els imprescindibles, les pel·lis de terror que sí o sí s'han de veure si us amola el rotllo? Per mi, una pionera brutal, El Resplandor. Stephen King, o sigui, és... Uah, tot. Quan el nen va amb el tricicle, l'habitació 237, que segueix donant voltes per l'hotel i surten les nenes, és... Mira, és que se'm foten els cabells de punta. I actuals així, Expediente Warren, molt guapa. Quina d'elles? Perquè hi ha un munt, d'Expediente Warren. Les tres. Crec. Les tres. O sigui, la 1 és... Bueno, m'he vist les 3 i, bueno, a mi m'agraden per al fet de que quan acaben, el fet de que et posen... Les imatges... Tot... No, esto pasó en una vida real, saps? O sigui, en hechos reales, basada en hechos reales, que dius, uau, i les fotos... Que sí que s'han assemblat els personatges, però el fet de que, uau, això ha passat o no, és com... Joder. És el que fa més... Sí. Totalment d'acord. És que potser és la frase que més puc fer, no?, d'una pel·li, el basada en hechos reales. Claro, sí, dius, uau. O sigui, ha passat de veritat. L'Exorcismo d'Emily Rose, una pel·lícula que vaig veure al cinema, que no em va fer gens de por, i en els crèdits van dir, tot això ha passat, i em vaig cagar al segon. És fort. Bueno, sí. Perdó. I tu, Sílvia, quin seria el teu top? Doncs mira, jo també faré, com la Marta, i farem una antiga i una nova. L'antiga també, l'Stephen King, per mi va ser Carrie. Crec que Carrie va ser, per mi va marcar un abans i un després, el que parlàvem abans del gore i la sang, vull dir, això és el meu. I a més és una pel·lícula... Hi ha un remake, no l'he vist, perquè em fa molta por, perquè sóc molt de cinema clàssic i de molt puret en aquest sentit, llavors la tinc allò pendent. I a més que tinc com la història de que va ser una de les primeres pel·lícules que el meu pare va veure al cinema i que recorda, bueno, el moment final. A veure, ja no podem parlar de spoilers si parlem de Carrie, perquè és una pel·lícula ja molt antiga, no? El moment final que surt la mà de la tomba i que el meu pare, doncs hi havia una dona que s'havia aixecat al final de la pel·lícula perquè ja havien sortit els títols de crèdit, i li va fer així, li va posar la mà aquí
I clar, ella es va emportar un ensurt. Llavors, doncs, és una pel·li com molt clàssica de parlar-ne a casa amb aquesta anècdota. I de noves, volia portar-vos una que és menys coneguda. Es diu One Cut of the Dead, que és una pel·lícula japonesa, és un treball de final de grau d'uns estudiants, és a dir, que té molt poc pressupost, és de zombis i és una pel·lícula que sorprèn molt. Només us puc dir això. Als 10-15 minuts de pel·lícula et surten els crèdits finals i a partir d'aquí dius, ostres, això ha acabat, què ha passat? I a partir d'aquí és al·lucinant aquesta pel·lícula. A més, és una pel·lícula bona tant per si t'agrada el gènere de terror com per si no, perquè no és exactament terror, tot i que surten zombis. I fins aquí puc llegir. La trobareu a l'Amazon, que està disponible per tots els que tinguin la plataforma. Pues reapuntada. Molt bé. I tu, Jo recomanaré una sèrie en comptes d'una pel·li que és prou famosa com perquè realment crec que no faci falta recomanar-la, però és per si hi ha algú que hagi tingut dubtes de si veure-la o no, insisto, que és La maldición de Hill House. És de fantasmes, hi ha molt de misteri, és una història explicada com en dos temps, no és la mateixa família, tens la part explicada en el passat, de quan es van mudar a una casa per reformar-la, i tens la part actual del present, no? I a cada capítol et vas enterant a poc de què és el que va passar mentre van estar en aquesta casa, no? Fent les reformes, de qui està, qui no està, què és el que ha passat, i et van deixant, no? Tenim com puzzles i trossos de coses, però clar, també hi ha fantasmes, sustos, així que ens és una història molt ben explicada. Soc superfan de Mike Flanagan i generalment de tot el que fa, però sí que és cert que fins ara de tot el que ha fet no hi ha res que m'hagi superat a aquesta sèrie. Així que aquesta la recomano i insisteixo molt. Sisplau, molt. Mira, aquesta me la vas recomanar fa temps i la tinc pendent veure-la. Em fa molta il·lusió també. Ja. Sí, veig moltes coses, però aquesta la vull veure. Molt mal. Molt bé. I quina seria una pel·lícula que remugaria? Explico el concepte de remugar. És una pel·li que o una pel·li que, hòstia, m'ha molat, llàstima que té això que és una que me l'esclafa. Que és que aquesta és la pregunta més xunga. Sí. Ja. Perquè... Però en realitat hi ha moltes que són així. Mira, si voleu, començo jo per donar un exemple. A mi Insidious em va agradar molt. És el que anava a dir. Vale. No, sigue. N'hi ha 4. Vale. A mi Insidious em va molar molt, però el maquillatge del dimoni, Llavors, per veure el Dark Maul enmig d'una pel·lícula, m'ha escapar la pel·lícula. Sí. Llavors és una pel·lícula que m'estava agradant, el rotllo em mola, la premissa em molava, però m'ha sortit un tio, un Dark Maul al mig d'un menjador i em va espantar perquè surt la música molt forta i juga molt això de l'ensurt, però després vaig pensar, no, tio, m'estàs falsejant, ja no m'ho crec, massa, un dimoni no es pinta la cara. Bueno, aquí cadascú, vull dir... Bueno, el cas no, Déu me'n guard de poder jutjar dimonis, cadascú és lliure de pintar-se el que vulgui. En aquest programa apoyem molt la pintura facial dels dimonis. Dit això, ara sí. Marta, perdó. Pues jo diria, per exemple, que em va agradar en el seu moment quan la vaig veure, però sí que em vaig marejar molt, que és Rec. Ja. O sigui, guai per com era la pel·li, el com passava, el fet de que era tot intriga, però, hòstia, era un mareig, tio. O sigui, era com, joder. I algun susto, però m'esperava més, sí. Va. Sí, coses així, sí. Molt bé. A mi m'ha passat, anècdota ràpida, amb Rec em va passar que jo vaig anar al cinema a veure-la sense saber què anava a veure. I durant els primers 10 minuts de pel·li jo pensava que estava veient un tràiler o un anunci d'una altra cosa. Dic, què foten aquí els bombers i Barcelona? Per què Barcelona? I llavors em va impactar molt al principi. Després vaig entendre que la pel·li havia començat. Molt bé. Però bueno, perdó. I tu, Sílvia?
Doncs mira, jo remugo d'una pel·lícula que es diu The Deep House. És una pel·lícula que em va costar molt aconseguir entrades per anar a veure-la al Festival de Cine de Sitges fa 3 anys, una cosa així. Que bàsicament la premissa és que és una parella que fent bussejant descobreix una casa sota el llac i la casa està encantada. Llavors, la premissa em va agradar molt. Penso que la pel·lícula cinematogràficament és espectacular perquè tota la pel·lícula passa a sota el llac. Llavors, doncs, la dificultat de gravar sota l'aigua durant hora i mitja de metratge gairebé és heavy, com ho expliques això. Però després la història... és una història de fantasmes molt basiqueta. I ja està, llavors tota l'estona anem amunt i avall de la casa i ara anem a un lloc i ara anem a l'altre i altre cop ens hem quedat tancats a sota l'aigua i això és el que em fa remugar, tot i que penso que hi ha com aquest component de la dificultat de gravar i després muntar tot allò, evidentment, que se'ls ha de donar un... Bueno, no el suspendrem, però podrien haver-se esforçat una miqueta més. Molt bé, molt bé. I tu, Min? Doncs, a falta de pensar-me en un altre, seguirem Insidious, però en comptes d'Insidious 1 diré que Insidious 3, en aquest cas. I és que és una saga que en general té punts que em semblen que estan bastant bé, o que s'aguanten, o com a mínim mentre estàs a la sala de cine s'aguanten. És un cop surts i comences a analitzar i les coses es plaquegen una mica. I amb Insidious 3 em va passar com que al principi de la pel·lícula, o la meitat de la pel·lícula em va semblar que estava sent molt bona, els sustos molt ben portats, o sigui, d'aquestes sensacions que dius, clarament em fotran un susto, no te'l fan, i quan finalment et relaxes, ahí és quan ho sabes, com, vale, això està molt bé. Però després la història, els personatges, hi havia alguna que no m'acabava de fer del tot. I el mateix una mica amb Insidious, crec que és la 4, si no m'equivoco, la van treure l'any passat. La Clau, sí. Sí. També, o sigui, era interessant el fet de dir, hòstia, mira, és el nen, no?, ha crescut, tal... Però en si, no sé, coses que em semblava una mica com... En aquest cas era precisament la història, no?, que és el que em semblava fals. Era una relació de família que entenc que han passat una família per moltes merdes, no?, però que havia sigut una família com molt unida sempre i ara de cop i volta sembla que el pare i el fill es porten fatal sense cap explicació concreta. El pare de cop i volta, que havia sigut padrazo però que ens havia explicat, ara és un pare de merda. O sigui, era la història en si com que no m'acabava d'encaixar amb els personatges que ens havien presentat en les anteriors pel·lis. Llavors, per això, suposo que la poso en aquesta categoria de ni fu ni fa. Molt bé. Vale. És una saga que és molt famosa i molt coneguda, però és veritat que hi ha qui li mola molt i hi ha qui li deixa totalment indiferent la d'Insidious. I la que renegueu, la que dius, ostres, això és una basura, no la mireu, eviteu-la, fugiu, marxeu. És lo peor. Jo, quasi tot el que sigui del tema slasher, del típic assassí de adolescentes solos sin supervisión de adultos i que saps el que parlàvem, no? Que saps qui morirà primer, el que es queda sol, els adolescents que... Títols. Scream, Destino Final... A mi aquestes no puedo. És que no em fan por, em fan gràcia. Per això després fan els realities, no? Suposo. Clar. Perquè és que dius, normal que riguin, o sigui, bueno, no sé, jo no... Té un punt romàntic per això, el dir, ostres, vaig a posar-me aquesta gran merda, vull dir, vaig a veure això, i vaig a gaudir de lo malament que està fet, no? I a veure com ho enrevessen. Sí. A veure com vas a menjar McDonald's, saps? És fàcil, és la fàcil de les pel·lis. Sí, 100%. A més és quan compleixen tots els estereotips, no? Mira, el negre que es queda sol, cloc. Mira, la guapetona que no sé què. La guapetona de 30 anys en veure que té 14. Saps? Correcte. I que representa, que és curteta, clar, jo què sé. Ah, clar, sí, a sobre, exacte. Ho fan super... Sí, super estereotípic. Sí, dius, tio, pobret. El capità de l'equip de béisbol, que és molt machito, però en veritat amaga un secret. Sí. Tal qual. Molt cert. Sí, sobretot aquestes, jo. Molt bé. I tu, Sílvia?
Jo renego una pel·lícula que quan la vaig anar a veure al cine tenia com moltes ganes de veure-la perquè era d'un director que m'agrada molt, en Jordan Peele, que és conegut per fer pel·lis com Us, Nosotros, o fer Get Out, crec que és en anglès, Déjame salir, que aquesta pel·lícula va ser un boom. Sempre doncs, és un director afrodescendent que fa servir actors i actrius afrodescendents també i explica aquestes històries i això és fantàstic. I tu, no sé si és l'última o de les últimes que vaig anar al cine a veure, que es diu Nope. A mi aquesta m'agrada molt. I doncs a mi no em va agradar gens. Vaig pensar... A més és un senyor que fa molta crítica social i em va faltar com aquest punt de sortir del cinema amb que m'hagués remogut una mica més. Jo no l'he vist. De què tracta, no? És que... Explicar-la és una mica... És d'extraterrestres, per començar. Vale, ja sé quina és, la nau amb el núvol. Sí, exacte. I és molt, o sigui, a nivell d'imatge està bé, vull dir, perquè hi ha cavalls, això passa allà en el ranxo de Texas i no sé què, però sí que vaig pensar, ostres, tio, a mi m'agradava molt el que feies, què és això? Què t'ha passat, no? I vaig sortir dient, Nope, que bàsicament és el que diuen a la pel·lícula, és el nom de la pel·lícula, Nope. Que bo, tu antes molaves, no? Sí, bàsicament. Molt bé. I tu, Min? Jo també faré com la Marta i serà una categoria de pel·lis, no una en concreta. Vale. I són les típiques Aliens versus Predator, Freddy Krueger versus Jason, King Kong versus Godzilla. No fa falta. És que no fa por. Però és que si Freddy Krueger de per si no fa por, Freddy Krueger versus Jason encara menys. O sigui, és com... No sé què estan jugant, no sé qui és la gent que realment està disposada a anar al cine. En quin moment hem de prendre partit, no? Qui se suposa que desitja que guanyi? Clar. Pensar que per ser dolent seríeu amigos en comptes de... No esteu veient que una aliança aquí funcionava, saps? Vull dir, no té cap mena de sentit. Llavors són totes aquestes que de tant en tant, misteriosament, torna a sortir alguna, saps? És com... O sigui, en quin moment hi ha sagues i pel·lis que es cancel·len perquè en teoria no tenen tant d'èxit i això segueix havent aquí una sala de senyors que diuen, va, anem a posar pasta per fer aquí trunyo. I ho fan. Us diré que a previstes també... Vegades, a més, que és com... Però perquè tenen un públic. Jo entenc a la gent que diu jo vull veure a Freddy Krueger fent el ninja contra el Jackson, saps? Però és que no peguen. No. S'ha de dir que jo en si crec que no n'he vist gaires d'aquestes, no? Però en el cas de Freddy Krueger versus Jason, què fa? O sigui, Jason se'n va a fer la migdiada i ve el Freddy Krueger, o sigui, com funciona? Clar, és Fitxes. No ho sé, jo tampoc l'he vist. No, jo El cos, sé que és que surt l'altre, els dos assassinen la gent, però al moment es troben i es volen matar entre ells. Clar, típic, el que passaria. Clar, és que jo versus hagués fet una mica més un countdown, no? En plan, a veure qui mata més gent i guanya el que ha assassinat a més penya. Això ho podria entendre, no? Però això... Sí, això és el que seria, perquè aquesta sí que la vaig veure, perquè clar, a mi m'agrada Alien, però per mi no és terror, és més ciència-ficció, igual que Predator, no? I és acció una mica, no? I clar, quan van juntar Alien versus Predator, allò que dius, l'espinita de a veure què tal, i és això, o sigui, l'Alien vol matar, el Predator vol matar i els típics humans que estan al mig i pillen pels dos cantons. I llavors es troben i es volen matar entre ells. I els a mi aquesta no em va desagradar, o sigui, em va molar Alien vs Predator, a mi em va molar. No em va molar Alien vs Predator 2. Era necessari fer la segona part. Clar, això dedueixo a més que la 1 va acabar sense que un dels dos no guanyés. No? Bueno, la gràcia és que un alien es fica dintre d'un Predator i llavors crea un Alien Predator. I llavors és un va, anem a estirar més del fil, més nicotets, més joguines, més samarretes, anem a vendre-us més coses. Merchandising. Exacte, anem a pel negoci. Però sí, molt bé. Jo vull dir una que no tenia preparada, però abans parlant se m'ha vingut al cap. La de El Diablo metió la mano, pel·lícula adolescent on una persona està sent posseïda pel dimoni, li comença a posseir-la per la mà, decideix que abans que el dimoni posseeix del cos es talla la mà i la mà s'escapa. Llavors són uns quants d'adolescents intentant atrapar la mà abans de que segueixi matant gent la mà.
una maca quan et despistes t'escanya, o t'empenta per les escales avall, o et fa coses tipus la cosa. La tanquen dintre un microones per fer-la explotar. Bueno, coses molt divertides i a la vegada molt cutres, amb un pressupost molt baix, i estem parlant d'una pel·lícula dels principis dels 2000. Així que estereotips per un tubo. Això, no la mireu. Crec que aquesta seria una bona pel·lícula si es fes ara, perquè tirarien molt d'intentar fer estereotips de coses que la gent ha romantitzat i podria funcionar bé. No sé si enteneu una mica el concepte, per on vaig, però crec que podria funcionar bé ara de dir el que us he dit abans. Vaig a posar-me una bona merda que m'entretingui una hora i mitja. I, ostres, et posen coses d'altres pel·lícules de terror que t'hi recorden i t'hi fan pensar i dius, ostres, que bé. I penso que potser era mal moment per treure la pel·lícula i ara l'aniria a veure. Jo crec que l'error de la pel·lícula és que es prengui seriosament. Si la pel·lícula ve jugar la carta de, vale, és una mà que mata gent sola, anem a riure, tipus Chucky, la nòvia de Chucky, vale, t'ho compro. Però el problema és que s'ho prenia seriosament i no és un tema seriós. Però bueno, ja està, molt bé. Començant que el tio es talla la mà, o sigui... Clar, és que, de fet, aquí també hi ha un gènere de gent que es talla membres per lluitar contra aquells propi membres, hi ha bastantes pel·lícules així. És terrible. I pregunta que us voldria fer. Quina seria va una mica en la línia de la vostra pel·li preferida, però l'escena de pel·lícula o la pel·lícula que us hagi causat més terror, més por, que us hagi impactat o fet flipat més? Que digui, hòstia, aquesta la vaig veure i vaig estar 2 dies tucutu, perquè em va deixar torçat. Wow. Si voleu, començo jo per un exemple. A mi, Rec, pel motiu de que jo no sabia que estava veient la pel·lícula, al final de la pel·lícula surt el monstre, aquella dona que està dalt del... Bueno, spoiler, però ja ha fet molts anys. Surt per dalt una dona molt lletja. Jo no me l'esperava. I em va impactar molt visualment aquell monstre. Vaig estar 2 dies, que recordo fent 2 ferrats per esmorzar, i anar pensant, que xungo això que he vist, aquest bitxo. M'ha deixat intranquil i em va deixar un parell de dies donant-li el tarro dient això s'ha fet una mica de llullo. Us ha passat amb alguna altra pel·lícula o alguna altra escena? Alguna, sí. Per exemple, amb fantasmes passa de vegades. Sí, amb aquestes és més fàcil. Jo amb la que em vaig emparanoiar, però també, clar, era més pequé, amb la de Ring, quan la tele i torna... Clar, o sigui, era del pal, hòstia, o sigui, se te'n va la llum o et quedaves a les fosques, era com... Ui! Sí, però sí, por de susto... No, molt bé. Podeu ser unes valentes, també passa, Està fantàstic, sí. Superbé per traumar-te. No, o sigui, tens el susto, però no és allò que després tinguis mal rotllo. O sigui, amb Expediente Warren sí que em va passar algun sustet, que no t'esperes, però després... Bueno, és que és més el rotllo psicològic, no? De dir, hòstia, això pot passar, no? És més el que... El Sexto Sentido, en el seu moment, aquell dia no vaig dormir. Però clar, en el seu moment, ara la torno a veure i m'encanta. Clar, és que hi ha molta cosa que et quedes com que era quan eres petit, no? Vull dir, jo ara de coses que... una escena que m'hagi impactat com a adulta no m'ha passat, sí que recordo passar molta por. Vull dir que jo encara penso en la pel·li i m'emparanoio amb Múltiple, però és tota la pel·lícula. Al final el James McAvoy està fantàstic, crec que són 15 personalitats diferents i és un cangueli heavy, però d'allò de dir, ostres, aquesta escena ho vaig passar molt malament, és una cosa que recordo de petita. I ho recordo amb Harry Potter, la primera. Al final, la cara del Voldemort darrere del Quirrell, o sigui, jo allò no ho podia veure i ho passava molt malament, i les vegades que sense voler l'OVHS no l'havien pogut passar, perquè a casa meva es passava, aquell tros, fora, jo no sabia què passava en aquell moment, es passava perquè jo no ho veiés i no ho havien pogut parar, és que malsons. I llavors aquesta imatge sí que és algo que encara de gran penso, ui,
és com, ho veig la pel·lícula i penso, ui, ho hauria de passar, i penso, no, que sóc adulta, que ja, això ja està. Ja està. Tu, veient una obra de Picasso, passes fatal, també, clar. Sí. Hi ha les que no et fora de lloc, és terrible. Que guai. No, és curiós, és que dona grima, Dona grima, la careta aquí, dona grima. Bé, em passa una mica també el que diu la Marta i la Sílvia, no? Dels ensurts així bèsties, eren més de petita, que el meu nivell de petita era pànic absolut a tot el que fes por. O sigui, jo era sentir el soroll aquest del tin-tin al començar la pel·li Más 18. El meu cervell no era conscient que simplement això volia dir, en plan, salen culos i tetes. Per mi això volia dir por. I jo ja sentia aquest soroll i sortia corrents, i com veies qualsevol escena de sang o similar, a més, jo de petita, això sona raro. I si hi ha algun psicòleg als comentaris que vulgui explicar per què passa, però jo quan algú feia por, vomitava. O sigui, era automàtic. Llavors, qualsevol... És molt bé veure una pel·li amb tu, llavors. No, ja no em passa res. L'exorcista. O sigui, tenia por al Michael Jackson, llavors no podia ni escoltar música de Michael Jackson perquè acabava vomitant. Com a nen ho entenc. Veure un tret a una pel·li, o sigui, no em feia falta que fos algú de por, no em feia falta que fos gore, era un tret. O sigui, jo no vaig poder veure Jo Robot perquè em sembla que fotien un tret i que ella, i ja està. Ja no, por absoluta, ara ja sí que l'he vist, no però era por absolutament tot. Llavors, els sustos sí que potser em podien molar més, però el que era el gore de petita no podia, incapaç. O sigui, no m'estava un dia o dos, un mes sense dormir com veies la mínima escena, o el típic anunci que feien a Antena 3 de les pel·lis que farien i et sortien els fotogrames. Sí. Com fos algun mínimament de por, ja està. Jo ja no dormia durant un mes, ja tenia els meus pares amargats perquè havia tornat a vomitar al sopar. Sí, que res en concret, no? Però de susto sí que recordo un que em sembla el millor que he vist com a bien i ben portat, però com que és la Maldición de Hill House i l'he recomanat, no vull fer spoilers. Això sí que és publicitat, això està molt ben fet. Ara tinc moltes ganes de veure-la. Bueno, m'ha passat de mirar pel·lícules i quan he acabat de mirar la pel·lícula posar-me els extras per assegurar-me que són efectes especials i que hi ha actors i que hi ha coses xungues. Això ho havia fet, estant sol a casa, de dir, merda, he vist la pel·lícula sol, m'he envalentonat, ara m'he cagat i fins que no vegi els extras del making of no me'n vaig a dormir perquè estic molt ratllat, saps? Bueno, molt necessari al moment, després de veure una pel·lícula o una sèrie de terror, posar-te alguna que allò, sèrie d'aquesta tonta de sitcom que et deixi més relaxat. Alguna cosa així. La Sirenita, alguna cosa que... Algo de riure, així, molt xungo. Exacte. Un Plats Bruts, jo soc de Plats Bruts, és la meva sèrie post-pel·lícula de terror. Capítol del Gwendoling, el millor. Sí, fantàstic. Molt bé, i amb el tema del terror, volia obrir el meló dels realities show de terror. No sé si tinc el dubte de si és un gènere del terror, si és ciència-ficció, si és ficció, o si realment us els creieu. Llavors, volia obrir aquest meló perquè en el terror sí que hem parlat, hem tocat el tema dels monstres, dels aliens, dels fantasmes, assassins, però què n'hi ha d'aquesta gent que diu no, estic gravant en directe i vaig a la casa encantada a veure si puc contactar amb el fantasma. Ho gravo i passen coses rares. Algunes més o menys creïbles, altres que són una barbaritat. Llavors, quina opinió teniu vosaltres sobre això? El considereu un gènere més i és ficció? Us ho creieu? Heu tingut algun susto? Toquem el tema del terror. Jo crec, sobretot, que... Bueno, jo soc molt de... Si no lo veo, no lo creo, no? Llavors, si... No sé, rotllo pues, els programes aquests del Quarto Milenio, que expliquen històries que han passat i després va la gent i fa gravacions, fins a quin punt em costa. Em costa. Ha de ser molt real la història o algo que diguis, uau. Ara, aquestes gravacions de que, pues, això, no?, que et parlen en normal i sí, soy jo, i... dius, no. Sí, tu consideraries dintre el gènere de ficció, un altre entreteniment més.
sí, és aprofitar, no? Suposo, agafant el terror i aprofitant també fotre el... Sí. Molt bé, molt bé. I tu, Sílvia, què opines? Jo sóc molt escèptica, però alhora és de no creu en les meigues però ver les ailes, això que diuen els gallegos. Sí. Llavors penso que alguna cosa de veritat hi ha d'haver-hi, però que es doni la casualitat que tu vagis a la nit amb la càmera, amb les tecnologies aquestes que tradueixen el que deia la Marta, no? Que tradueixen el que diuen els fantasmes i t'ho diuen tot fil parlant de soy la d'esta que estava allí i morir, no sé què. Justo el que busca. Exacte. Això ja, jo crec que perd credibilitat. I al final jo crec que són realities. Són realities ficcionats, no? Aquests falsos documentals. Vull dir que al final dels realities, el que són realities catalogats com a realities, tampoc ens podem creure res, perquè encara que no estigui guionitzat, darrere hi ha molta feina perquè passi el que estàs veient en pantalla, no? Sí, llavors, sí. doncs, Total. per mi és absolutament fals, però fan de veure aquestes coses. Vull dir, m'encanta, m'ho passo molt bé. Molt bé. Quin és el teu cas, Min? Tu què opines? A casa pregunta a mi? Sí. Perdó, és que no havia sentit a mi. El mateix que elles, bàsicament. O sigui, soc molt escèptica amb aquestes coses, tot i que he viscut en un pis que tenia quasi 100 anys i han passat coses rares en aquest pis, vosaltres ho sabeu, coneixeu la història, si voleu després l'explico. Però tot i així, tots aquests programes em costa de creure, no és el que diu la Sílvia, no? Que casualment estiguis allà amb la càmera, no sé, ric. I després, precisament una anècdota d'un capítol de Quarto Milenio que parlaven, no, sobre uns fantasmes o unes llegendes i unes històries que havien passat a Santo Antón, que és una illa de Cabo Verde, que jo he crescut a la illa del davant, no? Parles amb qualsevol persona d'aquesta illa i no he sentit mai parlar d'aquesta història. No. Llavors, clar, era com s'empatillava aquí una història d'un lloc relativament remot, no? O sigui, és una illa que està en un país que tampoc està supervisitat, tot i que molts turistes, que a més és una illa que s'ha d'anar amb vaixell i no pots arribar amb avió, llavors és com, bueno, inventem-nos aquesta història que ningú es posarà aquí a mirar si és veritat o no, però clar, gent d'aquesta illa que conec i quan va sortir el programa s'hi preguntava, en plan, d'això heu sentit parlar mai? Perquè jo no he sentit en la vida. I el programa t'ho proposaven com que és un tema, no?, que tothom a la illa coneixia, li tenia por a aquesta zona perquè tenia fantasmes, la gent no anava per allà. No és el cas. Llavors, em pregunto, si aquesta és mentira, com m'he de creure qualsevol de les altres històries que m'estàs explicant? Clar. Llavors, clarament, aquí hi ha un guió, és un programa on li estan pagant diners, fa falta treure trama. I crec que tenint en compte, no sé quants anys porta aquest programa en antena, però per hi haver tantes històries de fantasmes com per tenir un programa setmanal durant els últims 25 anys, home, doncs no sé, ens hauria d'haver passat a tots alguna cosa similar, no?, abans. Llavors, és això, és entretingut, és divertit de veure, però no m'ho crec més que anar a veure Insidious o qualsevol altra pel·li. Molt bé. Vale, és que a mi em passa que a mi m'agraden molt aquests programes, el de Caçador de Fantasmes i abans comentava el de 28 dies paranormals, que és que et tanquen una casa, a les cases més embruixades d'Amèrica, perquè Amèrica està que té sales de fantasmes, i allà és el Happy Park dels fantasmes, es veu que et tanquen 28 dies seguits perquè durant 28 dies el fantasma és el que s'acostuma a tu i fa més gambarrades. Llavors, aquests programes comencen amb el ai, que es belluga un got, ai, que es belluga no sé què, i acaba el tio a l'estil yanqui, no? Què? Fantasma, sal aquí! El dimoni li tira pots de vidre, güey, no me das, saps? I queda molt espectacular, però no t'ho acabes de creure. I el Caçadors de Fantasmes que juga més en ambigu. Allò utilitzen uns aparells que només coneixen ells, si puges molt el volum, sents i llavors t'ho subtitulen. Sí, fantàstic. No vendré a matarte a ti. ¿Lo has oído, Jack? ¿Qué ha sido eso? ¿Qué ha sido eso, Jack? Pues que viene a matarte, ha dicho. Ah, sí, Jack. I t'ho sentit. I t'ho doblen, saps? El fantasma. Llavors, però com que sé que tenen molt d'èxit, també volia obrir aquest meló. Llavors, més o menys entenc que els 4 estem d'acord en que és ficció. Algú ha dit que tot i així passen coses a casa. Llavors, bueno, diguem-ne que seria possible un programa real d'això? Jo crec que seria avorrit.
És a dir, no tenim proves suficientment... O sigui, la gent que li ha passat coses, hi ha gent que és més sensible a la fuerza, que li dic jo, i que li han passat coses i les pot explicar. Són coses o d'una manera subtils o que s'han allargat molt en el temps, no? I poder realment captar això, captar la realitat, en aquest sentit és avorrida. No trobaràs... Bueno, no sé, segurament, potser hi ha gent que sí, però el fantasma aquest tirant-li els pots de vidre real, no? Vull dir, potser és un... Exacte, no? Un moviment de cadira, un soroll, alguna de les coses aquestes que l'Amin potser ens pot explicar de què li han passat. Llavors, doncs, penso que el problema és que seria avorrit i no tindria suficient teca com per convertir-se en programa. D'aquí és dintre la ficció. Molt bé. Correcte. Ben lligat. Abans de passar a l'última part del joc de les preguntes, m'agradaria comentar-vos si hi ha alguna altra cosa més que volguéssiu parlar. Per exemple, vull aprofitar-vos, ja que us tinc com a convidades tan il·lustres, si la Marta vol explicar alguna cosa, perquè sé que és molt experta del Tim Burton, si ens volgués recomanar alguna cosa a Tim Burton o alguna història. De la Sílvia volia que ens expliqués alguna cosa sobre els festivals o com està preparat, i de l'Amin també el volia treure una mica més al suc. Llavors, preneu com un micro obert si aprofitem aquest programa per, si voleu dir alguna cosa de la vostra expertesa. Jo sé la història després. Perdó, segueix, Marta. No, tranqui, parla. No, endavant. Serà més interessant. No, jo anava a dir com... Bueno, a mi Tim Burton m'encanta. No puc dir res dolent. O sigui, totes les pel·lis m'agraden molt, però sí que m'agraden... El que parlàvem abans amb el Jordi, les de personatges reals. Big Fish per mi és una de les millors, el que és la història, la trama, i té molts... Però és més que res el que ell et fa sentir, no? O sigui, amb els personatges, totes les seves històries, però jo em quedaria amb les de dibuixos. O sigui, el fet d'aquesta... brutalitat que té per fer tot el que fa és espectacular. Per mi el punt característic que té el Tim Burton, que ho fa també molt únic, és que ell t'explica una història de terror, o aparentment de terror... Una història xunga. Xunga, però amb un revestiment extremadament dolç. Sí. Llavors és com... T'enamora per això, no? És trobar la dolçor en la foscor. Totes les històries o li maten algú, o mor tothom, o és un desgraciat, i li treu aquest fondo que és meravellós. O sigui, és espectacular. Sí. És com un bombó de calavera. Sí. Doncs mira, jo venia a portar-vos una mica de recomanació de com anar a un festival, no? A vegades vas a un festival per primer cop i dius, ostres, hi ha una oferta de pel·lícules espectaculars, totes són la pel·lícula de l'any, totes són la pel·lícula que ningú ha aguantat al cinema, i llavors, doncs, penso que una bona manera d'entrar en un festival, i sobretot si dius, ostres, és de les primeres vegades, tinc pocs dies per anar-hi, o vull fer un tastet de tot el que es cou aquest any, per mi el millor és aneu a les sessions de micrometratges, de curtmetratges, perquè és un bon moment que amb una entrada doncs potser veus 7 curtmetratges amb el temps que tu et veuries una pel·lícula sencera. A més, normalment són curtmetratges, en el cas de Sitges, sobretot, de procedències diferents, no? Doncs veus un francès, un japonès, un italià, una coproducció americana, no sé què, i gèneres molt diferents. I llavors és una bona manera d'entrar al festival, de veure què s'està coent aquell any i de veure coses que això segur que des del sofà de casa teva o des del teu cinema de confiança no podràs veure mai. Llavors és el meu tip del dia d'avui. I a part del de Sitges, un altre festival de cinema que recomanis, perquè encara estem fora of time de l'època auge del cinema de terror, que entenc que és per la castanyada. Quins festivals recomanes de terror? Per quan s'acopi la data poder anar. L'altre que teniu, el que passa que no recordo les dates ara mateix, és Molins. Molins de Rei ve pagant amb molta força. En els últims anys han anat apretant, portant coses cada vegada més interessants. I és el Festival de Terror de Molins, és l'altre gran festival de terror que tenim a Catalunya, que podeu anar-hi i gaudir-ho molt.
menys transitat que el de Sitges, que això també a vegades va bé poder anar amb més calma, i amb gent bastant friqui del tema que és superdivertit poder compartir això. Molt bé. Aprofito la benentesa per ficar aquí el cartell també del Festival de Cinema de Terror de Sabadell i el Cinema de Terror de Sants, que no sé si faran enguany, però l'altre any ja havia sigut superèpic. El tornen a fer? No ho sé si aquest any el faran, sé que durant molts anys l'han estat fent, l'han interromput per qüestions més aviat polítiques i no sé si el seguiran fent. En tot cas, és un que era emblemàtic i s'havia de dir. Sí. I això. I Min, és el teu moment. Vale, aquesta història és real, ha passat. Com diria el de Cazadores de Fantasmes? Realment, una cosa que tenia raó la Sílvia és que si haguessin de fer un documental sobre les coses que he viscut al meu pis seria molt avorrit, perquè vaig viure 5 anys en el qual no van passar coses en absolut cada nit ni res similar. O sigui que eren coses que van anar passant al transcurs d'aquests 5 anys, no? La primera que em va passar, que em va saltar una mica les alarmes, però alhora en aquell moment intentava buscar una justificació, és que van aparèixer al costat del llit, o sigui, del costat on dormo jo, una marqueta com de peus que s'allunyaven del llit, com si anessin cap a la porta, peus d'un tamany molt més petit que el tamany del meu peu. O sigui, faig un 40 i allò era fàcilment un 36, 35, o sigui, una diferència considerable. En aquell moment no sabia com justificar-ho tampoc, era com, no sé, potser el meu nòvio té una amant i jo no ho sabia i m'ha estat aquesta marca de peus. Però bueno... Una amant potser il·legal? Però, no sé, intentes com pensar, bueno, potser... En aquell moment que vam pensar, tampoc portaven tant de temps vivint en aquell pis i era... A part de que el pis en si era antic, tenia quasi 100 anys, havien fet unes quantes reformes, però tampoc moltes, o sigui, bueno, potser això estava a la fusta i la calor ha fet que es quedessin les marques dels peus, no? I després hi ha coses vàries de... Cada cop que dormien a migdia del sofà sempre sentia algú que s'apropava a la porta del menjador, no? I jo obria els ulls i no hi havia ningú. O sigui, la sensació com que algú m'estava mirant des de la porta, però això també sempre em vaig dir a mi mateixa, en plan, estàs dormint, o sigui que segurament és una sensació que tens tu, no? Estàs tenint malsons, o no sé, però cada cop que dormia allà a la migdiada, bueno, cada cop, però molt sovint, i només al menjador em passava això, no? La tercera va ser una nit també que em vaig aixecar per anar al lavabo i de cop i volta vaig sentir el meu nòvio que feia soroll a l'habitació, com soroll d'estar obrint calaixos, obrint coses, i jo pensava, són les 3 del matí, o sigui, no sé què està fent a aquesta hora. I quan vaig arribar a l'habitació, ella estava dormint i roncant, tal com jo l'havia deixat, però sí que tenia les tauletes de nit obertes. Saps? Que va ser com, vale, i està exactament a la mateixa postura que l'he deixat, segueix roncant, i jo va ser el temps d'anar a fer un pipi i tornar, o sigui que no veig com li hagués donat temps a despertar-se, a remenar coses i tornar-se a quedar dormint. I la que més em va xocar va ser la dels peuets, que al cap de 3 anys o així van tornar a aparèixer, però aquest cop va ser durant el confinament. O sigui, estaven completament tancats, ple Covid, un moment que només podia sortir a comprar, així que potser portaven 3 dies sense sortir de casa, ningú havia entrat a casa i van tornar a aparèixer els peus, però no exactament al mateix lloc on havien aparegut abans. O sigui, eren també al meu costat del llit, però estaven com si donessin una mica més de volta cap a l'habitació i llavors anant cap a la porta. I ja. I aquesta sí que va ser com, aquí passen coses rares. A la meva germana m'ha alliberat de quedar-se a casa nostra, o sigui, sempre li notava una vibra rara i jo també em deia, bueno, sap que el pis és antic, potser serà per això, però realment jo crec que allà hi havia alguna cosa raro. Ja no estàs, no? Ja no. Ara està un pis on va morir una persona, no? No, mira, ens han confirmat que no sé per què el de la immobiliària els va enganyar, cosa que em sembla una cosa més rara i bizarra per fer, o sigui, lo normal és enganyar i dir-li, en plan, no, aquí no s'ha muerto nadie. Ens van dir que la propietària s'havia mort caient-se per les escales. Joder. És un dúplex. I ara mentre... M'agrada prendre un dúplex. És que és veritat que les escales són supercomplicades aquest pis, o sigui, avui en dia, amb les legislacions que hi ha i normes que hi ha per construir una casa, això no ho haguéssim pogut fer. I realment jo em creia que aquesta senyora havia mort caient-se per les escales. I ja no m'entera pels veïns que va morir a l'hospital de leucèmia. O sigui, nada que ver. Jo crec que Però el venedor què pensava?
Jo crec que és l'estratègia de màrqueting al revés, no? Us va veure que a tu t'agradaven aquestes coses i van dir, bueno, anem a donar-li morbo a la casa que així la Mint se la queda, eh? Sí, un moment. Sí, que a l'altre pis el que trobo a faltar és això, no? La sensació de, mira, aquí passen coses. Aquí és Hòstia, especial. I ja, Però no m'agradava, eh? Sí? Sí. També em feia com una mica menys de por a la mort, no? Penso, si hi ha un fantasma és que potser hi ha alguna més enllà, llavors... Clar, vol dir salvens, no? Vale. Sí. Sí, Bueno, sí. ja, Abans que en comptes de preocupar-me. Clar. Fa més por la no existència Sí, exacte. que no el round. Però el dels pauets... Ja. Perquè després desapareixien, clar, els pauets. Sí, però trigaven, eh? En plan, no va ser un dir, bueno, ho he imaginat i ja no hi són, sinó que potser trigaven mesos en desaparèixer. Oh. I els 2 cops que van aparèixer van estar mesos als peus. Després, a poc a poc van anar desapareixent i després van tornar a aparèixer i el mateix, al cap d'uns mesos van desaparèixer. O sigui, els amics que van venir a casa els vaig dir, mira esto. O sigui, estava. Molt bé. Algú altre li ha passat alguna cosa així o tothom és normal? Jo me'n sé una d'algú, però aquí digues tu si la vols explicar o no. Ah, bueno, clar, a mi m'ha passat coses, sí. Ja és més xunga. Bueno, em va passar una història... He explicat, crec que a cada castanyada que ens hem trobat, he explicat la meva història de quan jo era molt... Primer cop que em vaig emancipar. L'explico ràpida. Jo vivia sol, estava a l'habitació i vaig sentir, tenia el parquet en el passadís, vaig sentir les passes, però no passes de sabates, sinó la pell quan s'enganxa en el parquet que fa com una mica de ventosa, per tant, com si algú descalç caminés. Jo, el meu cague era, perquè era un barri així, vaig pensar, merda, que m'ha entrat algú a casa. Convençut que m'ha entrat algú a casa. En aquella època jo feia esgrima, així que vaig agafar l'espasa, que és l'única que tenia a l'habitació, i vaig sortir amb calçotets i una espasa. Que hi ha algú, que digui algú alguna cosa. Evidentment no va haver-hi cap resposta, imagina que algú em diu, sí, sóc jo, m'has pillat. Però no, ningú va dir res. I vaig anar caminant en un passadís molt llarg, vaig caminant fins al menjador i llavors no hi havia ningú. Vaig obrir la llum del passadís i de l'altra punta del passadís una bombeta va sortir disparada gairebé cap a mi creuant tot el passadís. Un passadís molt llarg. Lo xungo és que clar, evidentment en aquell moment era una làmpara que tenia a casa antiga, tenia uns vidres que feien com d'aparador, així que el circuit que havia hagut de fer la bombeta era aquest, saps? Has de buscar, baixar i fu! I tirar-lo, exacte, era impossible que aquella bombeta de l'altra punta del passadís acabés davant meu. Em vaig cagar molt, eren les 3 de la matinada, recordo agafar ràpid un xandall, una samarreta, no posar-me mitjons a les bambes i sortir al carrer i anar a casa amb uns pares a dormir la resta de la nit. Perquè ja et salvaràs. Sí, com si diem, me salvaré. Vaig trigar una setmana a tornar al pis aquell, tot i que estava pagant el lloguer, i bueno, a partir d'allà van passar més coses. Com a curiositat, la bombeta, quan vaig tornar i vaig tenir el coratge de tornar, la vaig tornar a ficar i funcionava, no sabia ni fos. Ai, no s'havia ni petat. Ni s'havia ni petat. Vaig tornar a enroscar i va tornar a funcionar. O sigui que com si s'hagués desenroscat i me l'haguessin tirat. Sense trencar-la. Cague màxim. Total. El susto era per la gent, no per nosaltres. Conyo. Era divertit. Comencem doncs amb el joc de les preguntes. El joc de les preguntes consisteix en que us faré preguntes, unes opcions, i les haureu d'endevinar quina és la correcta i quina no. Faré 2 preguntes o 3 preguntes una mica així d'opcions i després farem un joc nou d'endevinar si el títol de la pel·lícula és correcte o no és correcte. Comencem doncs de forma àgil i haureu de saber si és veritat. La primera és una mica sosa, però anem a agafar el ritme millor. L'autora de la pertorbadora novel·la de Frankenstein, l'obra coneguda i adaptada 1000 cops al cinema, al teatre i a la literatura, i que presideix el pòdium dels clàssics del gènere, va ser escrita, com ja sabeu, per l'autora Mary Shelley a l'edat de... A quina edat es va escriure Frankenstein la seva autora? A. 18 anys, B. 63 anys, C. 11 anys i D. 45 anys. Quina dieu? La... Jo també dic la A.
La que era? 18? 18 anys, Frankenstein, un home creat a partir de cadàvers d'altra gent, un monstre que va assassinant per venjar-se del seu creador. Vinga, va, 18, sí. Llavors és massa petita. Doncs heu encertat, molt bé. Sou supermàquines. Molt bé, vale. Ja veig que el nivell serà guai. Molt bé. Doncs seguim. Durant el rodatge de la pel·li de Poltergeist van passar moltes coses terrorífiques. Una d'elles no és real, vol dir que les altres sí. Vale? La primera. Molts actors van patir morts violentes després del rodatge de la pel·li i això el va fer considerar un film maleït. B. Al rodatge van utilitzar esquelets reals perquè eren més barats que fer-los de plàstics per la pel·lícula. I C. Van rebre una demanda de Sony perquè consideraven que el fet de que un televisor seu s'engegués sol era perjudicial per la imatge de la marca. Hem de dir la falsa. Quina d'aquestes? O sigui, dos d'aquestes són reals i una és falsa. Jo dic la B. Dieu que és la falsa. Jo dic la C. Jo la B. Jo la B, estic amb la Marta. Sí, Vale. les altres semblen molt reals. Sí. Dos Bs i una C, doncs la resposta correcta és la C. Oh! Les dues em sonaven. Primer, els actors van morir tots, molts això sí. van morir. Aquesta sí. Sí. La dels esquelets, els van decidir que era més barat agafar esquelets reals perquè l'escena final passa a una piscina quan la casa desapareix i tot i havien de sortir molts esquelets. Fer-los de plàstic i que resistissin l'aigua i els múltiples tomes era més car el material que havien de fer servir que agafar esquelets random de gent morta en comunes i fer-los servir en el film. Així que quan mireu la pel·lícula penseu que sí, són reals. És que normal que després se'ls hi maleís la peli. Vull Clar, dir, tio, sí. Fosa comuna i bam! No. Va de provocar, és que... Molt bé, va guanyant la Min. Seguim, doncs. La pel·li més exitosa, tenint en compte la poca inversió i la gran recaptació de tots els temps del cinema, és una pel·li de terror. Però em sabríeu dir quina d'aquestes pel·lis de terror és la que... de terror i que posen els pèls de punta és... Quina d'aquestes pel·lis, tenint en compte la inversió i la recaptació, és la que ha tingut més èxit? Quina ha invertit menys i ha guanyat més? Vale? La A, el projecte de la bruja de Blair. La B, Paranormal Activity. La C, REC. I la D, 3 metros sobre el cielo. Evidentment és una pel·li de terror perquè és la història, és el Txernòbil de les relacions tòxiques i he decidit que era de terror. Jo dic la B. La B de Barcelona. Vale, repeteixo, la B seria Paranormal Activity, la A, The Blair Witch Project, la B, Paranormal Activity, C, REC i la D, 3 metros sobre el cielo. La B fa molta por també, però crec que és la B. Fa molta por. Jo dic la C, REC. REC, vale. doncs jo dic la A, que em ve sonar que era el projecte de la bruja de Blair. Em sona. Doncs la resposta correcta és la B, Paranormal Activity. De fet, era The Blair Witch Project, era la pel·lícula que fins que va estrenar Paranormal Activity era la que més havia tingut aquest èxit. Havia tingut un pressupost de $60.000 i una recaptació global de $228 milions. Paranormal Activity va costar només $15.000 i va recaptar més de $198 milions. És que a més a més em sonava que la van gravar en res. Superxungo. Per això he tirat per aquesta. Una càmera. Sí, De fet, els $15.000 que va costar la pel·lícula va ser per inflar-la a cinema i no per la producció, que va ser superbarata. I REC va costar 2 milions i en va recaptar 30. I 3 metros sobre el cielo és molt tòxica. Vale, seguim. Xunga. És molt xunga. Vale, quina d'aquestes coses no és real? Us explicaré 3 històries, anècdotes del cinema, del terror, i m'heu de dir quina d'aquestes no és real. Les altres sí que ho seran, vale? Comencem. La IT 2 té un rècord mundial per utilitzar una sola escena més de 50.000 litres de sang falsa. Vale? Té el rècord mundial d'utilitzar sang falsa perquè una escena va utilitzar 50.000 litres. La B, a la pel·li Candyman, que és un dimoni que entre altres coses controla les abelles, l'actor protagonista va arribar a un acord de cobrar $1.000
per cada abella que el piqués, cobrant finalment un plus de $23.000 al final del rodatge. C. Els actors de Destí Final, on tenien que representar un accident en una muntanya russa, van haver de fer 26 voltes seguides a la muntanya russa per aconseguir una toma bona. I la D i última, a l'exorcista de la pel·lícula, la nena i actriu que havia de simular un vòmit disparat a la cara del capellà, tot i que el vòmit no era real, de l'esforç se li va escapar una mica d'orina. Això es va ser aprofitat en el film, tot i que passa desapercebut a l'escena. Ui, estic entre la C i la B. És la falsa, no?, la que hem de buscar. Quina és la falsa, sí? La falsa. Això vol dir que les altres són reals. La C era... La C era que els actors de Destí Final van haver de fer 26 voltes a una muntanya russa per aconseguir una toma bona. És molt concret això per ser fals. He de dir. Sí. Tia, però la D, o sigui, no em sona, bàsicament. Tia, hem sentit moltes coses, no?, de com han anat aquests rodatges. És que, és molt difícil veure... O sigui, que això després s'hagi vist. És poc versatit. Sí, que... Per això, em sembla molt més que el Jordi ho hagi posat, saps? Si l'ho dit encara. Però... 50.000 litres és viable. És que jo dubto que sigui It. Dubto que sigui It. Jo em quedo amb la A, que és la falsa, perquè no crec que sigui aquesta pel·lícula. És que sí, perquè no hi ha tanta sang a It. Em quedo amb la B. Dos. És la segona. Ah, la 2 no he vist. Jo que la de l'exorcista. Sí, jo també, m'exorcista. Lo del pipí no m'entra. Vale. I Sílvia, tu amb It? Amit. Doncs la resposta correcta és D, a l'exorcista. Si parlem de pipís, és cosa meva. Soc molt bàsic al final. És que només m'he pensat el fet de... Si se li va escapar una miqueta de pipí, jo com a nena me callo. O sigui, amb tota la marranada que hi ha aquí, ara us voy a explicar que me meo encima. No. Vale, molt bé. Doncs ara sí, ara comencem en el joc. Us aniré dient, farem el mateix circuit, Marta, Sílvia, Min. Us vaig dient títols de pel·lícula i m'heu de dir ràpid si és real o no. Vale, aquesta pel·lícula, si existeix o no. Comencem. La primera pel·lícula és les criatures increïblement estranyes que van deixar de viure i es van convertir en zombis barrejats. Admiració, interrogant. Fals. Doncs és real. Pel·li de 1964. Jo... Sílvia, ta mare s'ha menjat el meu gos. És real, aquesta és... Sí. Molt bé, real. Min, agafa'm el fantasma. Diré falsa? Pues és real, 1941. Marta, després faré el recompte perquè seré incapaç de recomptar-ho. Després faré la suma. Marta, l'atac dels tomàquets assassins. Real. Real, 1978. Sílvia, 16 zombis d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Ni de conya, m'encantaria, però ni de conya. Vale, d'aquí la proposta perquè és pel·lícula. Molt bé. Min, el centpeus humà 3. Aviam, sé que hi ha 1. I em sona que 2. Però si hi ha 3, ja espero que no. Doncs sí, és real. Però jo em va sorprendre el centpeus humà, que si tinc pensat, crec que la imatge que he vist és gent ficant el cap dintre l'anus de l'altre i creant un enorme centpeus humà. Bueno, no posen el cap, no l'he vist, però no és que posin el cap, sinó tenen la boca cosida al cul. Sí, és horrorós. Recomanadíssima. Molt bé. Marta, el fantasma del biquini invisible. Hòstia. Real, va. Sí, 1966. Uau. Sílvia, tinkpor.com. Va, diré que és certa. És certa, 2002. Heavy. Molt bé, ala. Molt bona època. Tu t'he tocat una molt fàcil. El velocipastor. Mitat capellà, mitat dinosaure. Aquesta és real. Aquesta és real i l'hem vist junts. Fantàstica. Per Pel·lícula. mi és la millor pel·li de baix pressupost que hi ha a la història. Boníssim. Un capellà que es converteix per la nit en un velociraptor per venjar-se dels seus enemics. Molt bé. Marta, les ovelles assassines. Bé. Sí, real. Real, 2006.
Molt bé. Sílvia, Mickey Mouse, la trampa. Fals. Real. Pel·li que s'estrenarà aquest any en la que el Mickey Mouse assassina a la gent. Ah, és Han canviat- veritat. Just el Mickey Mouse era propietat de Disney, ara que ha fet 100 anys passa a ser propietat universal i l'han aprofitat per fer una pel·lícula de terror on el Mickey Mouse matarà a gent. El mateix que el Winnie the Pooh. Sí. La Min, trama. els pallassos assassins de l'espai exterior. Hem de venir a jugar, va, real. Real, 1988. Marta, Frankenputa. Fals, tío, fals. No me jodas. Això és una pel·li de terror real. 1990. Vinga. Que heavy. Vale. Sílvia, el pla número 9 de l'espai exterior. Fals. Pues real, 1959. Però què és això? Hòstia, has anat a molt xungo, El plan número 9. Antiguidades. És que n'hi ha de molt xungues dels nous, perdoneu, però... Min, l'atac del benvingut Morros. Fals. Fals. Molt bé. Marta, l'homenet de Massapà assassí. Real. Realíssim. 2005. Superxung, a més. Sílvia, els castors zombis. Sisplau que sigui real, això. És real. 2014 i la tinc. Uau! Espectacular. Pel·lícula. Són castors zombis que venen i et maten per la nit. Min. Ostres, aquesta és molt fàcil també. Les noies de la meva classe ja no van a la piscina perquè diuen que han vist una... Ai, doncs mira, no sé què és això. Et diré que fals, però no sé què és. Oh, vale. Fa referència a què, això? Les noies de la meva classe ja no van a la piscina perquè diuen que han vist... Una polla submarina. I ho has dit tu. Molt bé. Molt bé. Aquí fes pip. Molt Sí, bé. anem el programa. Perfecte. Marta, Poltergeist, la nit dels pollastres morts assassins. Hòstia, els pollastres no, tio. Fals. Doncs és real, 2006, i hi ha una imatge de dos pollastres sortint dels mugrons d'un home. Oh. Sílvia, Bràcula, el conde mor 2. Això és real. Això és real. De l'any 37. El Dràcula per Chiquito de la Calzada. Min, un mort caminant el que tinc aquí penjant. Fals. És fals, sí. Ha arribat a un punt ja que tot deu ser de veritat. Podria ser. Podria. Podria ser. Marta, Zombie Party. Real. Real. Sílvia, Zombis nazis. També real. Real, 2009. Min, en John al final mor. Mira, diré que és real i ojalà sigui real. És real, del 2012. Mira, m'esperava algo més antic, així... O Xina, que els hi ha de posar com acaba la pel·li al títol. I ara queden les 4 últimes. 50 ombres de Grey, la venjança de la secretària empoderada. Real. No, no és real. Però molaria molt, perquè jo sempre he pensat que aquella dona es té que venjar del que li ha Clar, tio, és que l'han de fer, veus? fet. Molaria molt. El twist. Sílvia, Winnie the Pooh, sang i mel. Sí, no? Si la del Mickey Mouse és certa, aquesta també. Sí. La pel·li del 2023 en què el Winnie the Pooh mata la gent, sí. I Min, Força Vital, les vampireses zombis que van venir de l'espai despullades. Vinga, va, verdad. Pues sí! Andaia, no pot ser. En sèrio, Jordi! Xunga, de l'any 1985. Si podeu, eviteu-la. I la última, i no per això menys important i destacable, el Condó assassí. Real. Ja t'ho Real, de l'any 1996. Un preservatiu amb vida pròpia, cada cop te'l ficaves al penis, et mossegava i te l'arrencava. Molt bé. Molt bé, heu encertat bastantes.
Ja era surrealista, o sigui, com que més surrealista, més real. Sí. A mi m'ha encantat perquè m'has posat Brain Dead, que és La teva mare es va menjar el meu gos, és un clàssic, a més és de, si no m'equivoco, és del director de El Senyor dels Anells. Sí, Peter Jackson. Peter Jackson, o sigui, una passada, és boníssima aquella pel·lícula. Pel·lícula en què hi ha un sopar, cau l'orella en el sopar i segueix menjant la seva pròpia orella. Fantàstic. Espectacular. Molt bé, i amb això ja, encara que ho tenim així dalt, acabaríem el programa. Només dir-vos que en el programa anterior va haver una escena postcrèdit que els guanyadors sortiran aquí a baix, on efectivament representava la pel·lícula de Todo en un dia, o en el seu defecte Deadpool, que també va fer el mateix broma, i quan acabem i ens despedim sortirà l'altra escena postcrèdit i hi haurà una endevinada de quina pel·lícula correspon. Amb tot això us vull donar les gràcies perquè sabeu un muntó del gènere, hem après molt, hem rigut molt i us volia donar gràcies per venir a les 3, d'acord? Així que moltes gràcies, Marta. Per invitar. Ens veiem a la propera. Sí. Moltes gràcies. A vosaltres, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. I've got a tragic tale for you.